Estem celebrant aquest ple en una situació d'excepcionalitat, en una situació d'anomalia democràtica. És una anomalia que el Tribunal Suprem no respecte la llei d'amnistia que ha estat aprovada pel Congrés dels Diputats, perquè a més la està interpretant buidant-la de contingut. I vull ser clara, Carles Puigdemont hauria de poder tornar sense risc de ser detingut. Perquè a més estem assistint al que són ingerències polítiques sota una disfressa jurídica. I justament per això jo crec que és important que totes les forces democràtiques d'aquest Parlament treballem amb més força encara per la democratització i la regeneració de totes les institucions. Nosaltres veiem que aquest acord és una oportunitat perquè Catalunya pugui avançar en resoldre reptes quotidians que té la ciutadania, que són greus i que són molts. També els dic, nosaltres ens prenem aquest acord amb totes les precaucions i posant tots els mecanismes que tenim al nostre abast pel seu compliment. També els he de dir que estem orgulloses de tot el que hem aconseguit en aquesta negociació i també els he de dir que alhora som molt conscients que n'hi ha temes importants que s'han quedat fora de l'acord, senzillament perquè no hem arribat a un punt comú. I aquí nosaltres som sinceres, som clares, en els temes en els quals no hem arribat a un acord ens trobaran fent oposició, una oposició ferma, una oposició contundent dins i fora de la institució. Vull destacar que amb el nostre acord Catalunya no serà Las Vegas de la Mediterrània, no hi haurà macrocasinos com el Jarro, perquè hem eliminat la reducció de la fiscalitat del xoc. I també vull dir-los que apostarem per l'orbital ferroviària, pel tren, i no es construirà el quart cinturó fins a Granollers. A més, s'impulsarà un pacte per un nou model turístic que, entre altres coses, el que ha de fer és reduir el nombre de creuers i el nombre de creueristes. Senyoria, el sí dels comuns és un sí a l'acord que hem signat. Tant o tampoc, segons ens mire. I aquí em permetran que sí que faci una proposta, però és una proposta als diputats i les diputades d'Esquerra Republicana. Nosaltres defensarem el nostre acord, on siga, evidentment, però també defensarem el seu acord, davant de qui calgui i on calgui. I ens agradaria, ens alegraria que fos recíproc. Estic convençuda que som més fortes i que ens va millor quan col·laborem. Sempre ho he pensat i, com a mínim, els comuns treballem en aquesta línia. I ara sí que acaba de veritat, senyor Illa, tenim un acord que és ambiciós. Nosaltres hem dit que per nosaltres allò que està signat és sagrat. Esperem que per vostès també, bàsicament, perquè si no el compleixen, qui perd és Catalunya. Sort i encerts. Gràcies.